esta exposició que estarà present en els dies de fira en la sala dels Arcs de l'Ajuntament, un espai que aprofitem com a nou espai d'activitats culturals. Hi ha un fons d'arxiu molt extens, hi ha també elements que s'han rescatat de la Fira i Festes de Gandia, cartells antics, fotografies, un vídeo molt emotiu que replega també aquest fons d'imatges que s'ha recuperat amb tota la història del Tio de la Porra i que recopila els millors moments. Culturalment el Tio de la Porra és un personatge, un bé de rellevància local, ve tots els anys, pensa que és la figura central a nivell de tradició, com transmet aquesta tradició, el que parlàvem de l'orgull, no?, de ciutat. Pensa que aquesta exposició és imprescindible per això. Es recomana a tot el món que vinga a la sala dels Arcs de l'Ajuntament, un espai convertit en espai dels ciutadans, que esta Fira i Festes tindrà una gran exposició del Tio de la Porra. Ja l'he trobat. Visca la Fira i Festes de Gandia. Pom, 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 pom.